Hola, aquí tinc un amplificador de guitarra calculo que deu ser dels anys 70, potser últims dels 60, no n'estic segur. Però dels anys 70 gairebé podríem dir que sí. Aquest està reparat, ja fa anys que el tinc, fa anys que el vaig reparar, i aquí es veu, això, traiem el connector, aviam. Aquí li vaig canviar uns condensadors, aquí hi ha un acoplament, porta dos làmperes AL34, porta dues, per tant crec que deu donar uns 60 watts, com a molt, no més. És un Simmark G-2160-C, un model una mica estrany, perquè, bueno, hi ha altres models, però aquest concretament per YouTube no l'he vist. Ara hi connecto una guitarra que tinc aquí al costat, i aquí té una cosa molt curiosa, perquè això porta un sistema per vibrato, un reverb incorporat, però és una cosa molt senzilleta que no hi era, i en el seu moment el vaig haver d'investigar què era i li vaig fer. Llavors, si jo toco aquí, ja. I aquests connectors estan plens de pols. Vale. És que fa anys que no l'he fet anar, ràpid, lent, i el nivell de reverb posem al màxim. Vale? I ara veurem per sota com és i el que li vaig fer. El que li vaig posar segons un esquema que vaig aconseguir. Això pesa com un dimoni. Tinc la caixa. Quina bèstia. Bueno. Vale, aquí. I ara enfoquem la càmera cap aquí dalt. Posem la càmera amunt, perquè si no es veurà res. Aquí, vale. Aquí veieu que hi ha un neon, Doncs, amb la... Vale, això va variant. A sota el neon hi ha una... que li vaig posar. Hi ha una petita fotocèl·lula. A veure com enfocarem, perquè això... Hi ha una petita... amb això encara es veu menys. Jo ho veig, però la càmera no ho veu. A veure... Una petita fotocèl·lula. Aviam... Joder, que difícil. Aquí. Vale, aquí tenim un sensor, una fotocèl·lula, vale? I el neon va a sobre, i això va així, i llavors si li vario la velocitat, vale? Això és el, vale? És el reverb, és el que porta incorporat, vale? Cal dir que això s'activa amb un pedal. Bueno, aquí ara veurem per darrere. Vale, ara està activat. Això, aquí va un pedal amb un RCA, vale?
El truco perquè funcioni és posar-hi un cargolet, que, bueno, és una xapussa, no s'ha de fer això. Però per deixar-lo activat, pues, li posem això. I s'activa amb una de... Bueno, aquí té dues entrades, doncs amb una. Vale? Que quan veu s'activa això. Amb una de les entrades de guitarra, doncs, o una no, una va directa, normal, i l'altra s'activa amb això d'aquí. Deixem-ho així. I ara, a veure... Vale. Aquí tenim la sortida de l'altaveu. L'endoll de corrent sí que... Bueno, tinc això perquè hi va una clavija que no... Aquí tenim les dos finals, la L34. Aquí, veiem. Això és massa gros, per remenar-ho així. Les dos L34. I aquí hi ha les làmperes previ, SC83, i suposo que les altres són iguals, que ja no me'n recordo perquè fa tot. Aquesta està... Bueno, s'ha de solucionar el problema de contactes. Això és el que passa quan fa anys que no s'ha tocat. Això és fabricat a Barcelona, vale? I aquí tenim dues sortides per al bafle. Aquí un connector. Vale, això és adaptat aquí. Això deu ser una sortida de línia. O potser una entrada de senyal. Aviam, com ho podem saber això? És que no me'n recordo ja. Bueno. Sí, això pot ser que sigui una sortida. I després té entrada i sortida per a una caixa de ressonància. No sé quin temps que hi havia. Recordo haver vist unes caixetes de ressonància que eren... Bueno, o portava algun aparell antic a transistors, que consta d'un circuit amb una molla, una cosa tan senzill com una molla, una espiral, i amb allò ho feien. Vale? Això funciona bé. Aquesta sí que l'he netejat els contactes. Això s'han de treure. Ja. I aquí tenim, a veure, l'etiqueta que posa, no ens enrampem aquí, que todo es posible. A veure, posarem aquesta ampolla sota. I aquí inclús falta el número de fabricació, no hi és. Felipe Corominas Mundet. No, aquí diu Mournet. Felipe Corominas Mournet. Impuesto tal, permiso número tal. A l'amplificador aquí no hi ha el número, és curiós. Està muntat en la seva caixa. Després a darrere li vaig fer una tapa que això, que hi ha l'espai de les dues làmperes, això va així. Bueno, perquè no hi era i vaig construir això. Vale, ja dic, fa anys que el tinc i... Ah, i una altra cosa que no he ensenyat a davant. A veure... Que pesa això?
I després, a veure, si intento fer 2 vídeos per editar-los no ho tinc fàcil. Llavors aquí porta l'ull màgic, aquí, vale? Aquí porta l'ull màgic i treguem els aguts. Que tampoc me'l puc passar. Bueno, el vibrato ara està apagat, no està activat allò. I aquí tenim l'altra entrada, una... Vale. Aguts, greus... Bueno, li convé una repassadeta. Vale. Això funciona perfectament, l'únic que té problemes de contactes, bueno, les 3 vàlvules de previ i els connectors hi ha pols. És a dir, fa anys que no... A veure, fa anys que no l'he fet servir i que es va reparar en el seu moment. Bueno, això és un... Ai, Déu meu, quanta fressa. Un Simmark model el G2160. Bé, això és tot per aquesta petita i desastrosa demostració de l'amplificador. Que bueno, només té problemes de contactes, perquè l'altre... Ja dic, fa anys que el tinc i fa anys que el vaig posar en marxa i reparar i ara feia molt que no el tocava. Bé, això és tot.